Jo us explicaré el conte de prohibida l'entrada als elefants. El problema de tenir un elefantet com a animal de companyia és que ningú no el veu amb bons ulls. I és que ningú més no té un elefant a casa. Cada dia el trec a passejar. Val a dir que és molt considerat i per res del món no deixaria que em mullés. No li agraden gaire les esquerdes a la vorera. Sempre l'he d'agafar a coll per passar. Això és el que fan els amics, ajudar-se per poder saltar les esquerdes a la vorera. Avui acompanyo el meu elefantet al club del número 17 i celebren el dia de les mascotes i tothom hi anirà. Au, vinga, t'agradarà. Els últims metres pràcticament l'he d'arrossegar. Ho passaràs bé. Però quan aixeco el cap veig un rètol a la porta. Prohibida l'entrada als elefants. Ara és el meu elefantet el que pràcticament m'ha d'arrossegar pel carrer. Ni hi pensa en les esquerdes. Això és el que fan els amics. Plantar cara a les coses que et fan por. Va començar a ploure i va veure una nena sentada en un banc. S'hi va acostar. Tu també has provat d'entrar a la festa del club de les mascotes? Demana la nena. Sí, responc, però no hi volen elefants. El rètol no deia res de bufetes, però tampoc volen jugar amb nosaltres. No us facis cas, dic per animar-la. Si no fa pudor, aclareix la nena. I tant que no, dic. I si creem el nostre propi club? Vine, dic, assegurant-me que el meu elefantet em segueix. Perquè això és el que fan els amics. No deixar mai sol ningú. Van conèixer molts nens, amb animals molt diferents. Un eriçó, un narval, una girafa, un ratpenat i altres animals. Podem jugar aquí, diu un dels amics que acabem de fer. Tots junts. Pintem el que serà el nostre rètol. Tots sou benvinguts. El meu elefantet et guiarà si cal, perquè això és el que fan els amics.